La científica rapitenca Sònia Ruiz Raga ha rebut el Premi L'Oréal UNESCO for Women in Science. Esta recercadora actualment està fent el seu postdoctorat a l'Institut Català de Nanociència i Nanotecnologia amb una important beca de la Fundació La Caixa que permet la seva recerca per crear dispositius de conversió de llum solar a energia neta de forma efectiva, barata, duradora i a més sostenible. Hola, molt bon dia, Sònia. Enhorabona primer que res, no? Tant per la beca com pel premi. Hola, molt bon dia. Moltes gràcies. Sí, en realitat és un honor haver rebut aquesta beca. Per això mateix, no? Suposo, entrem primer potser en la beca, que no sé si també deu ser molt demandada o està més oberta, no? a la que la gent la rebe. Bueno, és una beca que té com a condició tindré un doctorat, tindré menys de 40 anys i tindré una trajectòria científica excel·lent i participen científiques molt bones de tot el país. Així que ja deu haver bastanta demanda, no? I a rebre esta beca de la Caixa deu ser, de la Fundació La Caixa, ja deu ser un honor, però a més si afegim ara este Premi L'Oréal UNESCO, no? For Women in Science, ja deu ser bueno, acabar no, però sí mantenir una trajectòria brillant. Sí, realment estic molt contenta perquè tantes dues coses són molt competitives. Han participat científics, en el cas de la Caixa està obert no només a nivell nacional, sinó a internacional. Participen homes i dones i clar, dels 300 participants només van donar unes 30 beques. I vaig ser una de les escollides, igual que el de L'Oréal, que tan sols van escollir 5 dones. Estic molt contenta. Déu-n'hi-do, 5 dones, de quantes? Això no ho sé. No se sap No. quanta gent s'hi presenta. No, O quan, no sé, o finalistes, no saps, simplement saps que t'ha tocat. Sí, crec que no han sortit les xifres de les que s'han presentat. Sí. I què hi ha darrere d'este Premi L'Oréal UNESCO? Què busquen? Què busquen i què han trobat en tu per a donar-te'l? Doncs el que busquen és visibilitzar el paper de la dona en la ciència, perquè fins ara ha estat molt infravalorat. Hi ha hagut molts descobriments molt importants fets per dones científiques i normalment els mitjans i la societat en general no coneix que les dones realment estan fent contribucions molt importants. I amb aquest premi intentem donar a conèixer una mica més el paper de la dona. I això serveix perquè les xiquetes i les xiques joves que estan estudiant una carrera tinguen role models per a seguir i pensar, pues, si aquesta xica, aquesta dona ho ha aconseguit, jo també puc. I crec que aquests premis són molt importants. En aquest sentit, tu has tingut models femenins, evidentment, o t'has basat en el món de la ciència en general i fins ara bastant masculinitzat? Sí, realment, jo quan estava a l'institut o en la carrera no recordo haver tingut cap model femení així proper. No, realment abans això no es donava tant a conèixer i jo vaig continuar la meva carrera més que res per vocació i per veure models masculins. Perquè també pensava, si aquest home ho ha aconseguit, jo també puc. Però això no totes les xiques ho poden pensar, sempre hi ha una mica de por. Quin va ser el desencadenant per a que et decidissis per la ciència? Doncs quan era petita sempre m'agradava col·leccionar minerals, les típiques caixetes de minerals de colors que trobes als mercats medievals. I també m'encantaven els fòssils. I tenim la sort que aquí a prop, a Morella i per ahí, està ple de fòssils. I alguna vegada he anat a buscar-ne i pensar que pots tindre una cosa en les teues mans que té milions d'anys, això, no sé, va despertar la meva vena científica. I a poc en l'institut i en l'ESO i el batxillerat sempre m'agradaven molt els temes de ciències naturals, biologia, física i química, i això em va fer decidir-me per estudiar la carrera d'enginyeria química. I a poc durant la carrera vaig... Dels fòssils a l'enginyeria química pot ser una mica de distància, no? Hauria sigut més lògic anar per arqueologia, potser història. A mi m'agradava la geologia,
però la gent sempre deia que la geologia, això no té sortida professional, això no serveix per a res, i clar, em va donar una mica de por començar a fer una carrera que després no em serveix per a res. Però ara em dono compte que et dona igual, que pots estudiar la carrera que et doni la gana, que al final li trobes una aplicació que no t'haguessis pensat a un principi. I si hagués estudiat geologia, hagués continuat fent recerca sobre una altra cosa i m'hagués encantat també. Bueno, la qüestió és fer, d'alguna manera, una crida també al jovent que es motiven allò que li agrada, no? I continuar endavant. Sí, que no escolten a la gent que digui això no serveix per a res, perquè tot serveix per a alguna cosa, i pot ser que no li hagués tu trobat l'aplicació, però la qüestió és buscar informació i preguntar-li a gent que ja tingui la carrera i saber quines aplicacions pot tindre aquesta carrera. Perquè si et centres en el teu entorn que realment no sap en què es pot aplicar una carrera de geologia, per exemple, això et limita molt. Tens que buscar informació, ara que està a internet és perfecte. A més, hi ha també cursos orientatius, no? Per a, sobretot en edat més del batxillerat i d'abans ja te poden encaminar, no? Te fan proves a classe i te poden dir, mira, tu tires cap aquí, tu millor cap allà. Per a la gent, sobretot, que no ho tingui tan clar. I també jornades de portes obertes a universitats o seminaris online. Hi ha moltes maneres ara de trobar informació. La qüestió és que estudies el que vulguis, el que t'agrada. Està bé parlar d'aquestes coses, però potser estem una mica del tema que ens porta, no?, a entrevistar-te, que seria este premi i clar, jo també volia veure l'evolució que has tingut per arribar fins a tractar aquests dispositius de conversió de llum solar, no? Ara mateix és una tecnologia que existeix, no sé com hi has entrat i també com has buscat, suposo, més aquest perfeccionament. Sí, jo quan vaig acabar la carrera no sabia molt bé quin camí laboral agafar. I vaig coincidir que vaig anar a una xerrada a la universitat d'un professor que va parlar sobre les cel·les solars sensitivitzades en colorant, que és un tipus de tecnologia anterior a lo que jo estic fent ara. Pots detallar-la una miqueta perquè des de fora m'ho sona a xinó totalment, això. Sí, aquestes cel·les solars sensitivitzades en colorant utilitzen unes molècules de colorant, el mateix colorant que pots utilitzar per a donar-li color a la roba, o el suc de grosella, per exemple, també té un colorant. Qualsevol pigment que tingui un color fosc, qualsevol color, pot absorbir la llum del sol i pot generar electrons. El típic que ens diuen, no?, de la roba de color negre i la color blanca, no?, que absorbeix, repel. Exacte, i aquesta investigació tractava de seleccionar les molècules que absorbien la llum solar de manera més eficient. I amb això aconseguíem plaques fotovoltaiques que funcionaven. I amb el laboratori podíem fabricar amb les nostres mans una cel·la solar que podia fer moure un motor. I això a mi em va fascinar, que jo pogués fer amb les meves mans una cel·la solar. Però això és la tecnologia actual, no?, el que s'ha estat utilitzant ara. Va ser com l'anterior, que eren molècules de colorant. Després es va descobrir, cap allà el 2013, que hi havia un material que es diu perovskita, que és un cristall, que funcionava moltes vegades millor. I clar, tota la comunitat científica es va volcar a investigar sobre aquest nou material que es diu perovskita. I això va coincidir quan jo vaig acabar el meu doctorat, que era sobre les molècules de colorant, i vaig moure al Japó i vaig començar a investigar aquest tipus de material que es diu perovskita també. I a partir d'aquí vaig començar a desenvolupar la tecnologia actual i vaig fer unes quantes publicacions. Després vaig continuar la meva investigació a Austràlia sobre el mateix tema i gràcies a tota l'experiència que vaig guanyar va ser com el precursor per a tindre un bon currículum i poder guanyar la beca de la Caixa Junior Leader Incoming. I vaig tornar a Espanya. I aquí és quan ja has volgut accedir, no?, a altres
bueno, continuar estudiant-ho, no?, a perfeccionar esta nova tecnologia. Sí, des del 2013 fins al 2020, la investigació tractava d'intentar millorar l'eficiència d'aquestes cel·les solars i la meva investigació bàsica era això i una vegada l'eficiència ja és prou alta, que ja és quasi similar a les cèl·lules, a les plaques fotovoltaiques de silici que veiem instal·lades en els terrats i en parcs solars. Ara la investigació meva es centra en augmentar la vida útil d'aquestes mostres que puguen durar, per exemple, 20 anys i es puguen començar a comercialitzar. O sigui que ja estem un pas molt prop de la comercialització. Quins serien tots els beneficis que té o que pot arribar a tindre este tipus de tecnologia fotovoltaica, sobretot parlant de beneficis respecte a l'anterior? Sí, la tecnologia aquesta té una particularitat perquè els materials que utilitzem no són negres i foscos com el silici i opacs. Poden ser de diferents colors, sobretot els més eficients són d'un to rogenc. També poden ser semitransparents i es poden depositar sobre materials plàstics i flexibles, com una làmina de PET. I això permet utilitzar aquests dispositius fotovoltaics en superfícies que abans estaven desaprofitades, com per exemple les finestres o recobriments ceràmics o com el toldos de parasol, que necessites un baix pes per a que no col·lapse, en el que no podries instal·lar una placa de silici, però amb aquesta tecnologia permet instal·lar-lo on tu vulguis. O sigui, t'obri un gran ventall de possibilitats, no?, de passar a veure les típiques plaques que veiem ara als grans descampats o en les cases, no?, a les teulades, a poder-lo posar, com deies, és que a qualsevol lloc, no? L'aplicació més interessant són les finestres, perquè si vas a una ciutat i fixes en totes les cristal·leres dels gratacels que n'hi ha, i normalment aquells vidres ja són tintats d'alguna manera. Imagina't que el tint que utilitzes sigui aquest material fotovoltaic i tota la superfície de la façana d'un gratacels et genera electricitat. Això contribuiria molt a la sostenibilitat de la pròpia ciutat. Quina mena o sigui, hem parlat de la facilitat o de la millora tecnològica, però darrere normalment també hi ha la preocupació econòmica, no? En aquest sentit també te millora, et surt més beneficiós o més econòmic aquest tipus de tecnologia fotovoltaica respecte al que s'utilitza actualment o s'utilitzava abans? Sí, una de les avantatges principals d'aquesta tecnologia és que el cost dels materials i el procés de fabricació és molt baix comparat amb les de silici. Les cel·les solars de silici necessites temperatures de 1.000 graus per a fer el material extremadament pur per a que tingui eficiència. I això només ho pots aconseguir en maquinària molt especialitzada que bàsicament està tota centrada a Xina. Però els materials que estic desenvolupant jo els pots fabricar a partir de dissolucions de líquids que poden ser com per exemple tintes. Unes tintes que podries posar a la impressora de casa en un cartutxo solar i imprimir-te la teua pròpia cel·la solar en casa teua, sobre un substrat flexible i plàstic. Vist d'altra manera, un cost de fabricació baix significa que podries establir fàbriques a Espanya amb una inversió inicial d'infraestructura baix i això crearia molts de llocs de treball. I a més, suposo que per la part de l'extracció, comparant l'extracció del silici, que tampoc deu resultar... O sigui, parlàvem del que és moldejar el silici, que ja és car, però suposo que l'extracció també ho és, i és un altre benefici afegit per la part econòmica que dèiem. Bé, per aquesta banda, el silici és un dels materials més abundants del planeta i per aquesta banda està prou bé la tecnologia del silici, però sí que és cert que els materials que utilitzem nosaltres també són prou barats.
i En aquest sentit, més o menys. sí, més o menys en aquest sentit estaria igual. I vull recalcar que la tecnologia aquesta de les cel·les de perovskita o de tercera generació no pretenen ser un substitut a les de silici, sinó com un complement d'utilitzar-se on no podríem aplicar les de silici, com finestres i coses flexibles i això. En quin punt està ara mateix la investigació? Doncs ha avançat molt en els últims 7-8 anys i ara estem en el punt que n'hi ha algunes empreses estrangeres que estan començant a fer prototips per a comercialitzar. Espero que uns 5 anys com a mínim poguéssim tindre ja un producte final que poguéssim comprar i usar-lo el dia a dia. Tot això depèn també de la financiació que tinguéssim, perquè està clar, quanta més financiació, més investigadors dedicats a això i més ràpid anirà tot. I aquí és precisament on ajuden molt, tant la beca de la Fundació La Caixa, no?, com el premi de L'Oréal UNESCO. Sí, en el meu cas, a mi m'han ajudat aquestes dues beques i també rebre ajudes a nivell europeu, que són les més substancials, i algun concurs nacional, però crec que s'hauria d'augmentar molt més la inversió en ciència per a que totes aquestes tecnologies que beneficiaran al país en un futur proper ha de començar per financiar la ciència. D'aquí la importància de lo típic I+D+I, no?, d'investigació, recerca, desenvolupament, per arribar no només... Se n'ha parlat últimament molt per la Covid, per la vacuna, però evidentment hi ha moltes altres coses en les que s'ha d'investigar i s'ha d'anar provant coses noves, no? Clar, que no tot és Covid i, com s'ha vist, invertint molts de diners en la investigació del Covid ha permès que en tan sols un any, una cosa sense precedents, haguéssim tingut una vacuna. En temps rècord? Sí, en temps rècord hem tingut una vacuna. O sigui que la ciència avança si hi ha financiació. Sí. I si hi ha interès per part de les... Tres aprovades i unes altres que encara estan pendents d'aprovar. Sí. I ara, com tots sabem, el canvi climàtic és una realitat. Ja hem vist el Delta de l'Ebre com està, i això és culpa del canvi climàtic. I si no fem alguna cosa per parar l'emissió de gasos d'efecte hivernader, això anirà pitjor. I és la vida i l'economia de tothom que està en perill. Que no tot és Covid, que venen altres coses que pot ser pitjors i hem de ser conscients i hem d'invertir en ciència i hem de ser conscients en els nostres actes al dia a dia d'emitir menys gasos. Doncs en este missatge mediambiental i sostenible i esta crida ens quedem. Moltes gràcies, Sònia Ruiz. Enhorabona de nou per este Premi L'Oréal UNESCO i que vagi molt bé la investigació. Moltíssimes gràcies. Encantada.